Em dic Joel Poderós, vinc de l'Institut Pompeu Fabra de Martorell. Jo sóc la Muriel Moles Coronado i vaig fer el treball de recerca al Frederic Mistral Tècnic Eulàlia de Barcelona. Soc el Pau Fontganyet i també el Frederic Mistral Tècnic Eulàlia de Barcelona. La idea principal era ajudar a les persones amb discapacitat visual amb un bastó que tingués 3 sensors i 3 motors vibradors en el mànec. Vam veure el problema actual a les ciutats i l'abandonament dels pobles cap a les ciutats. I nosaltres veníem a plantejar una nova solució habitacional, un model de poble autosuficient, cooperatiu i altament sostenible. La part més interessant del projecte era que teníem un company amb discapacitat visual i ens va ajudar a provar el bastó. Ens va dir què coses podia millorar, pot ajudar molt a les persones amb discapacitat visual, que és una millora als bastons tradicionals. I si volem promoure un estil de vida amb alta felicitat, amb alta cooperació, crec que és irrefrenable tornar cap als pobles o plantejar la solució dels pobles com una solució de futur. El meu professor ens va ajudar molt, ens va donar algunes classes de programació i a més de donar-nos totes les peces. Estàvem molt contents amb el nostre tutor perquè ens va donar molta llibertat i molta confiança. Guanyar el premi, la veritat és que m'ha encantat i a més que va ser un repte que crec que va superar. Em va sentir molt bé i com que se'n veia, quasi llàgrimes a vegades de la pressió i tot. És un orgull, no?, a tota la feina feta, a tot l'esforç. Estic estudiant lideratge transformatiu i impacte social i jo crec que és més les meves passions que simplement aquest projecte em va ajudar a veure què m'agradava de veritat. Quan vaig rebre el correu, vaig cridar als meus pares, papa, mama, veniu aquí, que no tinc bones notícies. I quan van llegir, es van posar a cridar, a saltar per tota la casa. Em va trucar una amiga meva i de sobte em diu felicitats, i jo, ui, no és el meu cumple. 7 i pico de la tarda, cansat, i havia tingut un dia de desastre i, hosti, em va alegrar el dia completament. Aquest premi s'ho dedico als meus pares, que m'han ajudat, al meu professor, sobretot, i a les persones amb discapacitat visual, que són a les que va dirigits aquest bastó. Jo primer de tot li dedicaria el premi a la Muriel per acompanyar-me durant tots aquests anys, evidentment a la meva família, tota la gent que hem perseguit, a tota la gent que ens ha ajudat. A la meva família, primer de tot, per aguantar-me i a tots els professionals i el tutor que ens han ajudat per aquest camí.